Al plenari de pública ens hem aixecat perquè ja n'hi ha prou. El pla pilot que es va iniciar el 16-17 a Barcelona Comarques, Maresme, Girona i Vallès Occidental es vol fer extensiu a tota Catalunya. Ara ens en anem al Departament d'Educació a entrar per registre una petició de mesa tècnica per tractar tot el sistema de provisió. Ens sembla especialment greu que extenguin aquest sistema del pla pilot en un moment com aquest, no? En què ja portem uns quants anys de la implantació dels decrets de provisió de llocs de treball i de direccions que estan fent que els sistemes de provisió siguin molt arbitraris i gens democràtics. Això està fent que no se segueixi el número de borsa per contractar el personal interí i criteris de subjectivitat, com el fet de, per exemple, dificultat per contractar a dones embarassades en un centre públic, està fent que no se'ls doni continuïtat per al curs vinent. I des de Comissions Obreres realment hem recollit molts i molts casos d'aquests que comentes. I denúncies. Això ens ha arribat fins al punt que hem impugnat el decret de direccions. I tant, crec que hem fet el que s'havia de fer perquè hem d'acabar amb aquest sistema. Les conseqüències d'aquest sistema de provisió que es faci extensiu a tota Catalunya són molt greus. Durant aquests 4 anys hem pogut veure com la selecció del personal docent als centres públics, sobretot, es fa vulnerant el número de borsa i moltes vegades per criteris subjectius. I tant, i a més que acaba provocant moltes discriminacions que ens han arribat molts de casos a Comissions Obreres i els hem estat recollint. Esther, com parlàvem abans, això és encara més greu perquè està en un context on el decret de direccions i el decret de plantilles genera molta arbitrarietat en la tria dels llocs de treball. Com per exemple, ens hem trobat casos de dones embarassades que no han estat confirmades per una direcció o persones que han estat 12 anys treballant en un centre i perquè han tingut una malaltia i una baixa llarga per incapacitat temporal no han estat confirmades perquè la direcció ha decidit que no podien valorar la seva feina. És realment greu, això. I a mi també em sembla especialment significatiu un efecte col·lateral que potser hi ha direccions que no ho fan en mala fe, però si tu perfiles una persona del final de la llista que acaba de començar i que no posem en dubte que no pugui ser molt bon docent, no? Com tots nosaltres quan vam entrar a les llistes, que ens esforçàvem i apreníem cada any que passava. Doncs la paradoxa és que si tu perfiles una persona del darrere vol dir que una persona que porta molts anys treballats i potser també ha estat confirmada per la direcció, no? Que ha treballat correctament, es queda sense plaça perquè ja no queden places de lliure elecció. Això que comentes crec que és realment important perquè moltes vegades entenem que la gent que entra a la borsa vol treballar i necessita treballar. El que no sabem són els efectes adversos que això genera, que tu pots tenir molta necessitat de treballar, però hi ha persones que possiblement porten 10 anys fent la seva feina que es queden sense una vacant i aleshores el sistema de número de borsa no serveix absolutament per res. A més, tinguem en compte una cosa, hi ha moltes especialitats en què hem hagut de fer 7 anys sencers de substitucions fins a aconseguir la categoria d'interins. Inclús hi havia persones que cobrien terços de jornada molt lluny del seu domicili i que amb prou feines s'hi guanyaven un sou, i ara que els hi tocaria una vacant, doncs ara resulta que ja no en tenen. A mi em sembla realment una situació molt greu i molt dramàtica. Això s'ha d'acabar, i s'ha d'acabar des de la nostra impugnació del decret de direccions i s'ha d'acabar modificant tot el sistema de provisió. Aquesta extensió del pla pilot només provocarà més greuges a l'hora del... Està agreujant un problema que nosaltres ja fa temps que estem denunciant i que el departament no ha volgut negociar i no ha volgut escoltar la part social. Per això esperem que es doni aviat aquesta mesa per parlar del sistema de provisió.